L'Alt Urgell desaparegut és el nou projecte de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell que s'ha presentat aquest matí en el Consell d'Alcaldies que ha tingut lloc a Tuixén. Aquest vol recuperar, identificar i digitalitzar fotografies de fons personals de tota la comarca. És la forma en què nosaltres volem recuperar tota aquella part de la memòria que s'ha perdut o que està amagada a casa dels particulars i per tant volem reconstruir el passat a través de la imatge. L'entitat demana la implicació dels ajuntaments perquè animin a la població a fer aportacions d'imatges. Aquest projecte es complementarà amb exposicions virtuals i físiques perquè la ciutadania pugui veure de quina manera es recupera la memòria visual. Aquesta iniciativa té l'objectiu de documentar alguns moments de la història poc preservats a la comarca, com els anys 50 i 60, dels quals no se'n té gairebé fotografies. L'Arxiu Comarcal busca fotografies de particulars per poder recrear el dia a dia de l'Alt Urgell. Moltes vegades els particulars no presenten la documentació, no perquè no vulguin, sinó perquè consideren que la seva documentació no és important, perquè poder tenen 2 fotografies, 3 fotografies. Aquí el que s'ha de tenir present és que encara que n'hi hagi una fotografia és interessant, perquè és a través de la xarxa que crearem la que ens permetrà recuperar la memòria. I moltes vegades d'una petita fotografia en surten pistes per crear més connexions. Les persones que aportin fotografies a l'arxiu podran recuperar els originals i se'ls entregarà una còpia de la imatge digital.